Καλή οκτώβριο. Μόλβε, ακόμα πρέπει να στείλουμε όλοι γύρω. Ακόμα πρέπει να στείλουμε. Να τους παραλέγω. Η ιδέα είναι ότι θα potser tenim una predisposició natural per parlar, com diuen els experts, però clar, si haguéssim nascut a l'Àfrica Negra, parlaríem una altra llengua, escriuríem d'una altra manera, si haguéssim nascut a la Xina, tindríem un altre sistema d'escriptura. En qualsevol cas, hem nascut aquí a Catalunya o hem vingut a petar aquí a Catalunya i aquesta és una societat lletrada, és una societat alfabetitzada. No? És una societat bastant alfabetitzada. És a dir, suposo que si comparem Terrassa o Barcelona amb el Caire, per exemple, doncs aquí hi ha molts més textos escrits. Si la comparem amb Tòquio, n'hi ha menys. El volum de coses escrites que hi ha al carrer és un indicador de desenvolupament d'una comunitat. És a dir, com més coses escrites hi ha al carrer, amb més llengües diferents, i amb més neons, i amb més pantalles, més sofisticada és aquella comunitat. I com menys n'hi ha, menys ho és. Llavors hem espatregat aquí i és un lloc molt lletrat. És a dir, jo per venir aquí he comprat el bitllet dels ferrocarrils catalans, m'he equivocat, he hagut de fer-ho dues vegades, m'ha costat molt trobar la tecla que posava altres destinacions, que no ho faig habitualment. He consultat diversos plànols per poder arribar a aquesta biblioteca, he geolocalitzat aquesta biblioteca, he llegit la novel·la, he fet alguns missatges de WhatsApp, en una hora. I aquesta és la vida de tots. Aquesta és la vida de tots. És difícil imaginar algú que pugui viure satisfactòriament si no sap fer totes aquestes coses. No? I el futur que ens espera és terrible, en aquest sentit. No? Llavors, una persona d'avui doncs, ha d'aprendre a fer cadascuna d'aquestes coses. I cadascuna d'aquestes coses que veieu en un cercle, no? D'aquesta forma geomètrica, és diferent, és totalment diferent. És a dir, un missatge de WhatsApp és una cosa, llegir un poema és una altra, comprar un bitllet de ferrocarrils catalans és una altra, eh? I funcionen diferents, i el fet de ser anònim no et permet resoldre altres. Jo coneixeu gent molt culta, extraordinàriament culta, que és analfabeta en WhatsApp. I al revés, també. Gent que fan el WhatsApp i que en canvi sí que fas acabar una novel·la. Ja veig que he posat bons exemples. No? Llavors, hi ha una idea que... A veure, no la tinc aquí. Veieu aquesta fletxa aquí? Aquesta fletxa el que ens indica és que durant molts anys vam pensar que aprendre a llegir i escriure volia dir aprendre a codificar, aprendre a fer les lletres, aprendre a posar-les una darrere l'altra i escriure una oració darrere l'altra, i que sabent això ja ho sabies fer tot. Ja ho sabies fer tot. No? I això és una gran mentida, és una gran ingenuïtat. És a dir, codificar, posar les lletres una darrere l'altra i poder escriure una oració és molt necessari. I és una cosa que s'aprèn a fer a primària, fins i tot és infantil. Però quan el nano arriba a secundària, ha de continuar aprenent a fer coses diferents. I quan arriba a la universitat, ha de continuar aprenent a fer coses diferents, textos diferents. I quan després entra en una feina, n'aprèn a fer unes altres. I estem constantment aprenent a fer, a llegir, a escriure coses diferents. Llavors, anem a veure un exemple. Un exemple una mica vell, potser el coneixeu ja, d'haver-me'l sentit en alguna conferència, o d'haver-lo vist en algun article que està publicat. És un exemple d'una nena adoptada, la Li Tang, però que sigui adoptada no té cap rellevància. És la filla d'un col·lega meu de la universitat, d'origen xinès, però fincada aquí, de fa de molt petita, i... I aleshores aquesta noia, aquesta nena, perdó, doncs els dijous a la tarda tenia una doctoranda meva. En aquest moment estem parlant de fa alguns anys ja. En aquell moment la Cristina Liagas, que ara és una professora autònoma, estava estudiant el doctorat amb mi i per fer doncs, una mica de sobresou de la beca minsa que tenia per estudiar. Feia de canguro els dijous a la tarda a casa d'un exprofessor seu amb la seva filla d'origen xinès, que es diu Li Tang.
Aleshores, la Cristina va guanyar una beca per anar-se a estudiar a Gran Bretanya, 3 mesos, per fer una estada a Lancaster, a Anglaterra. Va avisar a tothom que se n'anava i l'últim dijous va anar a acomiadar-se de l'Alita. Aleshores, va arribar a casa seva i l'Alita li va córrer cap a ella i li va dir, mira, i li va donar una carta, li va donar aquest sol. No sé si podeu veure bé el sobre de la Hello Kitty, que està obert. És un sobre escanejat per la Cristina, perquè l'exemple és molt bonic, com veureu. I no sé si podeu veure aquí que hi ha la lletra de pal, Cristina, per sobre. I aleshores la Cristina, oh, una carta per mi, que bé, que m'agrada, moltes gràcies. No? I va obrir la carta i es va trobar aquest text, que veieu. No diu res, és lletra de pal. Lletra de pal, però no... La Cristina va provar de totes maneres de veure si diu algun significat, alguna paraula comprensible i no diu res. Sí que podeu llegir aquí el nom d'ella, Britanni. Per tant, podeu veure el nom d'ella que firma i el nom de la destinatària. Llavors, què us sembla? Sap llegir? Sap escriure, la veritat? Sí. Per vosaltres escriure és això, es posarà... No. La intenció sí. Per tant, amb la intenció n'hi ha prou. Però jo soc pervers. Quantes persones pensen que la veritat sap escriure? Que aixequin la mà. Quantes persones pensen que no sap escriure? Oh, només hi ha dues opcions. I els no sap no contesta que és més trista encara. Què us sembla? Aquí teniu una altra carta. Aquí teniu una altra carta de la Litan també. És això va passar... Això em sembla que va passar el 2004. El 2005, 2004, 2005. Llavors, la Cristina va tornar. Espera, no us he explicat l'anècdota més graciosa, l'estic explicant no gaire bé. A veure si m'aplico o explico més bé. Quan la Cristina va obrir la carta, va dir, oh, quina carta més maca! I la Litan se li va acostar i va dir, Cristina, digue'm, què diu la carta? I ja la Cristina va dir, la carta no diu res. No, m'estàs enganyant. La carta diu algo. No, la carta no diu res. Sí, perquè jo sé que els textos escrits diuen coses. Explica'm què diu la carta. Diu, no, la carta no diu res, que sí que diu alguna cosa. És a dir, ella estava convençuda que havia escrit un missatge. Llavors, bé, la Cristina se'n va anar, va estar 3 mesos a Anglaterra, va tornar, i al cap d'un temps, doncs, l'Itan, 15 mesos després, li va tornar a escriure una altra carta, amb un altre full de Hello Kitty, també, i aquí doncs, podeu llegir perfectament. No, Cristina, t'estimo molt, t'estimo, veieu que no és perfecte. Tinc moltes ganes de veure't amb un cor, un petó molt fort i tant. Clar, aquí suposo que tots esteu d'acord que sap escriure. Sí. Però clar, l'exemple interessant d'això és que tenim aquest exemple previ. Llavors, aquí sí que sap escriure, aquí a més de la intenció doncs, hi ha doncs, un text que té sentit, que està situat, etcètera, etcètera. En canvi aquí, clar, aquí no diu res, hi ha intenció però no hi ha missatge. Llavors és un bon exemple per veure com aprenem a escriure, no? És a dir, no aprenem a escriure mimament i en general escrivint textos, sinó que fixeu-vos que aprenem a escriure en situacions en què posem en pràctica cadascuna d'aquestes coses. Llavors aquí l'Alitan ha après a ser una cat, que és una cosa significativa per ella, perquè ha trobat en la seva vida una situació en la qual tenia molt de sentit escriure-li una carta a una persona que era important per ella en aquell moment. Llavors ha pogut trobar dues situacions d'aquestes, i com que s'ha donat el cas que nosaltres dediquem això, doncs les hem guardat i les hem documentat. No? Però és un bon exemple per veure això. No? És a dir, el que ens hem de plantejar és, en els cursos que vosaltres feu,
buscar unes quantes coses, uns quants tipus de text, una carta, una explicació de què m'agrada menjar, una narració del que vaig fer en aquest viatge, coses que importin als nens, que és un punt clau, no? Coses que siguin interessants. Buscar-ne 3 o 4, 5, 6, i muntar el curs a partir de, doncs, mira, ara escriurem una carta, ara escriurem un conte, ara escriurem, no sé, un altre tipus de text. I, doncs, dedicar, bàsicament, després hi podem anar integrant coses, no? Però la idea és treballar a partir d'aquí. És a dir, la manera d'escriure, d'aprendre a escriure, és aprendre cadascuna d'aquestes coses, a la pràctica, llegint i escrivint exemples reals, amb interlocutor real, no? Però si mireu aquí, la Litany sap, en primer lloc, que existeix una cosa que es diuen cartes. Ella ho ha vist, el seu llibre. Clar, és una filla de dos professors universitaris. M'imagino que a casa seva deu haver-hi molts textos, molts llibres, els seus pares estan llegint i escrivint constantment, a la bústia de casa seva hi arriben sempre cartes, m'imagino que a les llars d'alguns dels alumnes que teniu no és exactament igual. Això complica més les coses, és clar que sí, ho complica més. Però en qualsevol cas és millor que no pas fa 20 anys, en què podíem trobar-nos cases que era pitjor encara, encara hi havia menys paper escrit del que tenim. Però això és molt important, és a dir, la Litany ja sap que hi ha una cosa en el món on ella viu que es diu carta i que serveix per donar missatges importants entre dues persones. I ella ha identificat una situació d'aquestes en la seva vida i ha volgut escriure una carta. És evident que la seva mare l'ha ajudat, o el seu pare l'ha ajudada, i han comprat els fulls, l'han ajudat a l'escola, ha après a posar el seu nom. Però fixeu-vos que ella també ha après que les cartes tenen un autor que afirma, al final, que s'escriuen d'esquerra a dreta i de dalt a baix, rellevant, perquè ella ve de la Xina que s'escriu al revés. Vull dir que fixeu-vos que ara aprenen moltes coses, que encara no sap redactar, però ja comença a codificar, i sap també que hi ha un destinatari i que s'ha de posar en el sol. Per tant, fixeu-vos que hi ha moltes coses que està previs. I aprendre a escriure és aprendre a apropiar-se d'un artefacte lletrat, escrit, que hi ha en la teva comunitat. Sigui una carta, sigui WhatsApp, o sigui un cartell mural per penjar al pati de l'escola. És a dir, és més interessant si penseu a escriure en això, no tant aprendre les regles i el codi, sinó aprendre apropiar-te objectes, artefactes, i que els nanos se'ls facin seus i facin coses. No? I primer un, després l'altre, després l'altre, i d'aquesta manera anem ampliant el registre. No? Aquí ho veieu d'una manera més teòrica, si voleu. Primer hi ha la disponibilitat. La disponibilitat és que un dia rebeu un correu electrònic dient "Fes-te amic de Facebook, sigues amic de tal persona." I tu tens un ordinador, i tens una connexió a internet, i dius, ai, mira, ha arribat el meu dia. Obriré un perfil a Facebook. No? Aleshores, t'obres un perfil a Facebook, algú t'ajuda, i ja està, ja has arribat al punt. No? Llavors comences a rebre invitacions de tothom que et vol ser el teu amic, tu t'hi fiques una mica, i dius, va, això és un lluny d'ajudar. I això no serveix per res, m'avorreixo. I el deixeu allà dormir, i no feu res. No? I un dia algú et diu, ja han fet una festa i hi ha fotos teves i tal, no sé si les has vist. Diu, ah, no les he vist, on són? Diu, on estàs? Increïble. Dius, ai, on és? No, a Facebook, no les has vist. Ai, no, i com ho he de fer? I qui les ha menjat? I com les puc veure? No? I a partir de llavors comença, ai, hi ha més fotos meves, de totes les festes. Ah, espera, doncs em vaig a veure, espera, doncs em faig amic d'aquest, em miro les fotos, ah, aquesta la vull treure. Doncs la pot que vull treure, sí, com ho faig? Doncs així, la pots eliminar, no? I aleshores es creen les condicions pel punt 2. És a dir, realment trobem que allò pot ser interessant. Com a mínim per controlar que no es publiquin fotos, no? Teves, de les festes a l'escola, per exemple, o alguna altra cosa.
I després, a partir d'aquí, doncs, descobreixes doncs, que pot ser molt útil per contactar no sé, amb els cosins que tens a Amèrica o que tens a no sé on i per fer una xarxa, una pàgina amb la gent de la teva família per compartir fotos dels avis i t'adones que pot ser una mina i comences a deixar els teus cosins i comences a trobar-te allà i dius, ai, mira, està molt bé això en Facebook. I després ja arribes al final i dius, saps què? Doncs ara em faré una diferent per la meva passió amb el bàsquet. I faré doncs, una pàgina diferent de bàsquet. I heu acabat amb tot el recorregut, ho veieu? I quan hagueu acabat amb això, dieu, doncs mira, ara faré Twitter. Perquè és una cosa diferent amb Twitter, no? Ara ho faré amb WhatsApp, amb un que ja està passadíssim, ara amb Telegram, ara em vaig a Telegram, no? I constantment estem aprenent a escriure coses diferents. Aquest és un bon exemple per pensar com els nanos han d'aprendre a escriure. No? És a dir, el primer és, si heu decidit que ensenyareu a escriure contes, doncs la classe ha d'estar plena de contes. Però no contes perfectes, d'alguns il·lustrats, sinó contes escrits per nanos, també per altres nanos, per nanos de l'any passat, per nanos d'un altre curs, contes que ells puguin llegir i escriure. I després doncs, heu de crear les condicions, heu de buscar un ganxo perquè els alumnes tinguin ganes, perquè els nanos tinguin ganes d'escriure contes. I doncs vinga, fem un concurs. Farem un quadern de vacances amb els contes més xulos per llegir-los durant l'estiu. Farem un bloc i els penjarem. Els farem amb àudio, també els llegem en veu alta. I els penjarem a internet i participarem en un concurs amb altres escoles catalanes, no sé. O farem una digitalització dels contes i farem una fotonovel·la dels contes. O farem un còmic animat en un programa especial, això ho explicarà la setmana que ve. O farem mil coses, no? És a dir, heu de posar el caramel al llavi, a la llengua del nano i aleshores doncs, comencem tot. Resumint, primer, triar quines coses concretes, textos concrets, situacions concretes que els nanos poden aprendre a escriure. Coses que tinguin sentit per ells, que els interessin amb ells. Triar situacions, gèneres textuals, temes, destinataris. Són interessants, destinataris, és a dir, qui poden escriure. És molt important per als nanos escriure alguna cosa que tingui sentit per ell o per ell. Després planificar-ho, organitzar-ho. No? Jo crec que la millor manera de fer-ho és treballar per projectes, per tasques, si voleu, per unitats didàctiques, però tot centrat en la pràctica de llegir i escriure aquell text. Després podeu fer-hi ortografia, podeu fer-hi gramàtica, podeu posar-hi reflexió lingüística, podeu posar-hi altres continguts. Però l'esquema bàsic és aquest, és a dir, dedicarem-nos unes setmanes a escriure aquest text, llegirem exemples, els comprendrem, els comentarem, farem alguns exercicis i després ens posarem a escriure-ho tots. Una cosa interessant, en la mesura que tingueu alumnes més petits o més grans, amb més tradició de negociar o no, és parlar amb ells de què volen fer. De fet, en la tradició del treball per tasques, que l'alumne pugui decidir què vol fer és important perquè se senti més motivat, perquè participi. No? Si vosaltres arribeu a l'aula i dieu, farem això, durant 3 setmanes farem contes o farem cartes. Bueno, ho fem perquè estem aquí i ho veïm, no? Però si arribeu i mira, podem fer un programa de ràdio, podem fer un videoblog, o podem fer cartes o podem fer contes. Què voleu fer? Les coses, no? És una manera d'implicar més els nens. És més complicat per vosaltres, perquè vol dir que heu d'estar preparats per qualsevol de les 4 coses. I això és complicat. Ja ho sabem, però en la mesura que pugueu negociar amb els alumnes, encara que siguin molt petits, però ells s'impliquen més, se senten més responsables i això és positiu. Jo crec que el més